Es que nuestro interés es españolizar a los alumnos catalanes. No es prudente, desde el punto de vista de la táctica y la técnica policial, que yo le diga al enemigo cuáles son mis fuerzas. Ja no va haver-hi cap actuació ni cap càrrega policial, ni cap llançament ni de salves ni de cap tipus de projectil, però torno a repetir que ahir de boles de goma no se'n va procedir el seu llançament en cap cas. Y luego es muy importante que se sepa que evidentemente ahora habrá que meter dinero público. Sols no podem, organitzem. Amb l'assemblea construïm alternatives. Amb l'assemblea tinc veu i vot. Solo los estudiantes salvamos la educación. Amb l'assemblea fem pit. A cada institut de Sabadell construïm unitats estudiantils. L'educació no és un luxe. Amb l'assemblea trio. Les assemblees juntes tenim més força. Construïm-nos, organitzem-nos i lluitem. Estudiantes i estudiants de Sabadell, unim-nos en un front comú. Reivindicar-se és el primer pas. Organitzar-se, l'imprescindible. Participa. Reivindica. Involucra. Vine a la jornada de la coordinadora. Necessitarem tota la intel·ligència. Necessitarem tot l'entusiasme. Necessitarem tot